Benvinguts a Connexió Sant Antoni. El programa d'avui parlarem de la denúncia que ha interposat l'Ajuntament contra una empresa que subministra aigua a diverses zones del municipi i que presumptament ha estat cobrant tarifes no autoritzades. Entrevistarem també el regidor d'Esports, en Vicente Cabezas, i com sempre, a l'acabar el programa hi haurà una agenda cultural amb les notícies més destacades del cap de setmana. Però això serà el final. Comencem i ho fem amb el Pla Municipal de Drogues que l'Ajuntament ha aprovat fa només uns dies. És un pla per prevenir el consum de drogues, l'elabora l'Ajuntament i els objectius són dos. Sobretot el pla municipal anirà a la prevenció i a reduir la demanda d'oferta d'aquest tipus de substàncies. I es treballarà, sobretot, amb substàncies com el tabac i l'alcohol, que acostumen a ser les primeres drogues que es creuen en la vida de qualsevol jove. Fa només uns dies, el pla de l'Ajuntament va aprovar de manera inicial aquest pla municipal de drogues, el primer de Sant Antoni, un document que ha de servir també per tenir xifres reals. Ara mateix tenim dades a nivell de tota l'illa, però volem fer un recull de dades del que és a nivell de Sant Antoni. També tindrem un curset de seguretat vial perquè vegin els perills que és conduir baix els efectes de substàncies estupefaents. I es faran altres tipus d'activitats, sempre encaminades a prevenir el consum de drogues o a reduir-lo. Actuacions que decidirà una comissió de coordinació municipal formada per tècnics de diferents departaments de l'Ajuntament, perquè serà una feina conjunta de l'àrea de joventut, educació, política local, sanitat i participació ciutadana. L'Ajuntament de Sant Antoni ha interposat una denúncia contra l'empresa de subministrament d'aigua Vicente Badraner. Sospita que des del mes de juny de 2010 l'empresa ha estat cobrant tarifes pendents d'aprovació i que no estan autoritzades per la Junta de Preus de Balears ni tampoc pel propi consistori. Ho va denunciar fa uns dies davant la Direcció General de Salut Pública i Consum del Govern Balear. En cas de confirmar-se, es tractaria d'un presumpte delicte d'estafa que podria haver afectat un miler d'usuaris de les zones de Can Germà i Cala Salada i inclús el propi Ajuntament, que també està abonat en aquesta empresa. Ante esta información, que hasta ese momento no teníamos, ya hemos hecho un escrito, una denuncia, un escrito a Consumo, pasándole el expediente para que dicho organismo, a la vista de toda la información que allí obra, tome las medidas correctoras oportunas. Paral·lelament, el consistori ha obert un expedient per aclarir aquesta situació i donar-li solució. Mentrestant, els usuaris i afectats també poden interposar una denúncia a l'Oficina del Consumidor, que està situada al número 81 de la Via Romana de Vila. Si el motor d'un barco resulta molest durant el dia, pitjor és a les 5 del matí. Així que, per evitar les queixes, l'Ajuntament de Sant Antoni s'ha avançat i li ha demanat a Acciona que el barco prominent de Gandia, que té previst atracar Sant Antoni a partir del mes de març a les 5 del matí, ho faci 2 hores més tard, a les 7. De manera que el primer tinent d'alcalde, José Antonio Verdugo, ha dirigit un escrit a la direcció de ports per sol·licitar aquest canvi d'hora. Desde la Concejalía de Deportes estamos trabajando en muchos eventos deportivos, como el próximo domingo que vamos a hacer una cursa popular Flor de Sant Mangé, es la primera edición que se hace en Sant Inés. El domingo pasado, en este caso, hicimos una recaudación de fondos para hacer un análisis preventivo del cáncer de colon, pionero en Baleares, junto con la Asociación de Cáncer de Ibiza y Formentera y Alivi Salud de Ibiza. Hicimos 2 modalidades deportivas, en este caso una marcha de Nordic Walking y una salida en cicloturista. Hubo aproximadamente unos 400 participantes, 200 en cada modalidad, y luego hicimos una rueda de matanzas para recaudar fondos para ello y vinieron aproximadamente unas 500 personas. Otra cosa de la cual estamos trabajando mucho desde la Concejalía de Deportes es facilitar el acceso a nuestras instalaciones deportivas, que no son pocas. En este caso contamos con muchas y tenemos muchos usuarios. Entre escuelas municipales deportivas e instalaciones, la piscina y demás, estamos barajando unas cifras aproximadamente de 4.600 personas. Que son, con el censo que tenemos en el municipio de San Antonio, estamos hablando aproximadamente de un 25% de la población. Como producto estrella tenemos aquí en el complejo deportivo de Can Cos, gracias a la empresa Serposport, que van a efectuar una serie de obras, son los responsables de las instalaciones, vamos a hacer 3 pistas de pádel dobles, una pista de pádel sencilla, una sala de actividades dirigidas, una sala de fitness y una sala de artes marciales. Con ello intentaremos de que la población se pueda beneficiar de todo ello y que tengamos estimadamente una media de 1.000 usuarios más y alcancemos una cuota ya considerable de deportistas en el municipio.
I fins aquí el Connexió Sant Antoni. Els deixem amb l'agenda cultural del cap de setmana i amb activitats a Sant Antoni i Santa Agnès, que a més d'estar de festes, també celebren el Dia dels Enamorats i Carnaval. Res més, tornem la setmana que ve amb més notícies. Fins dijous. Aquest divendres, a partir de les 10 del matí, comença a Sant Antoni la Fira d'Artesania. Amb 12 paradetes d'artesans, la fira estarà oberta de 10 a 2 de la tarda. Aquest divendres, a partir de les 9 i mitja, a la carpa municipal de Sant Antoni se celebra la nit de rock, amb els grups de la Ibiza Music Arte. Dissabte segueix la música a la carpa municipal a partir de les 9 i mitja amb la festa friki. Imprescindible anar disfressats de frikis. L'endemà diumenge, a Santa Agnès, a partir de les 10 del matí, se celebra la primera cursa popular Flor d'Ametller. Més tard, a les 2, una cosa menys poètica, frita de porc a preus populars. I en el mateix temps, a Sant Antoni hi haurà concurs de paelles. El concurs comença a les 12 i la degustació es farà a partir de les 2. El dimarts 14 de febrer, Sant Antoni celebra el Dia dels Enamorats amb una festa temàtica, amb música, jocs i concursos a la carpa municipal a partir de les 9 i mitja de la nit. El dia abans, dilluns, a les 6 de la tarda, es faran tallers d'enamorats a la mateixa carpa. I el dijous 16 de febrer és Dijous Llarder i a les 7 de la tarda tindrà lloc el tradicional concurs de truites, també a la carpa. Una hora abans, a les 6, hi haurà un taller de decoració de carnaval i a les 8 del vespre se celebrarà una torrada de gerret amb animació i jocs per tothom.